L'aeroport de Barcelona busca incorporar nous professionals d'un ampli sector d'enginyeries per un present i futur de l'empresa més sostenible i eficient. Aena, empresa de referència del sector aeronàutic amb més de 35.000 treballadors, ofereix l'oportunitat als nous perfils professionals de formar part de la seva bossa de treball. Aquest dimecres, la directora de l'aeroport ha parlat a la Universitat Politècnica sobre el present i el futur del sisè aeroport europeu amb més volum de passatgers. Estem parlant doncs, de noves inversions que vindran en els propers anys per augmentar la capacitat i també estem parlant de on, cap on va el món en els propers anys, doncs, reptes com la sostenibilitat. Des d'aquest punt de vista jo crec que la innovació serà molt important i els perfils tècnics que s'estan desenvolupant ara doncs, no són els perfils tècnics tan tradicionals com eren abans, sinó que ara es demana una altra cosa, no? O sigui, ara no només és el desenvolupament, sinó el desenvolupament sostenible. L'etiqueta sostenible també és molt important. Que ells sàpiguen que Aena està amb ells en aquest desenvolupament i que poden venir a formar part d'això. L'aeroport inverteix en implantar nous processos de treball per fer l'equipament més eficient i sostenible, amb una nova visió del món laboral que pot atraure els joves titulats de les enginyeries que imparteix la UPC. Entre els projectes per millorar l'eficiència, l'aeroport treballa en un programa per reduir les emissions de CO2 i en un altre per optimitzar un congestionat espai aeri que té un creixement anual de vols d'entre un 3 i un 4%. Sònia Corrochano és enginyera aeronàutica que des del 2012 dirigeix el segon aeroport en nombre de passatgers més important de l'Estat. Destaca la seva coordinació d'assistències tècniques de control i vigilància d'11 projectes en la construcció de la terminal 1 de l'aeroport del Prat.